Per què Isabel de Villena és una dona extraordinària? Un, perquè va ser una abadesa que va dirigir el monestir de la Trinitat d'una manera formidable, i dos, sobretot, per haver escrit un clàssic medieval de literatura catalana com és el Vita Christi. No estava destinada al monestir, però circumstàncies familiars, circumstàncies que anaven més enllà de la seva persona i sobretot per la sang reial, determinaren l'ingrés en el monestir de la Trinitat. Tan bon punt i accepta el seu destí i sobretot a partir de 1460, quan accedirà a l'abadiat, engrandeix, envellix el monestir, construeix els claustres de dalt i el claustre de baix, la infermeria, la cuina, el retaule major, altres petites dependències, gestiona d'una manera impecable les rendes del monestir, sempre tan precàries quan es tracta de monestirs femenins. Però la posteritat de Sor Isabel de Villena no la devem a la gestió, com dic, impecable del monestir, sinó, sobretot, la devem a la manufactura de la Vita Christi. La Vita Christi apareix com una apologia de les dones, apareix com una defensa a ultrança d'un corrent d'opinió molt misògin, molt masculí, molt masculinitzat contra la imatge d'Eva, aquesta imatge d'Eva que, desobedient, sexuada, compendi de les tentacions de la carn maleïda. I, com dic, Sor Isabel farà una autèntica entrada de cavall sicilià en la literatura catalana en defensar aquestes dones a través d'un llibre que conjumina la traça literària, que conjumina un gran domini de la llengua i del vocabulari i, a més, uns coneixements espirituals, uns coneixements teològics, filtrats a través de la tendresa, de l'amor, d'una pedagogia destinada fonamentalment a les monges del convent de la Trinitat, però que, sens dubte, transcenderien els murs de la clausura d'aquest convent.